Hola. Bon dia, bona tarda, bona nit. Tot depèn de quan estigueu veient el vídeo. Estic gravant el vídeo ara mateix a 23 del 4 del 2022. Vale? O sigui, que és nou aquest nou d'aquest any. Com podeu veure, vale? perquè no veureu res més a part dels meus mans, i una cosa més que us ensenyaré al vale. final del vídeo, són buscafieres. Pues, ara, ah, vale? són llibres, vale? ara Os explicaré de qué van. El reino de Avantia está en peligro. Avantia es la reina de España, ¿vale? Es como España, pero que en han contra a España y han puesto a Totalmente diferente, ¿vale? Ahora os enseñaré un mapa. Está en peligro. Marvel, un malvado brujo, ha hechizado las fieras mágicas que antes protegían al reino. Las fieras son los monstruos, ¿vale? Paseo fragunteo. Si eh, Obligarlas a que destruyeran el reino de Avantía. Avantía necesitaba un héroe que derrete a las fieras. Será el joven Tom capaz de tal hazaña? Sí, será capaz de tal hazaña, ¿vale? Em, Tom, vale, tenia tres amics més. Una era humana i els altres dos eren animals. Són dos humans i dos animals. Lo lògic seria de que un animal per cada. Aleshores, el Tom, que és la protagonista principal, tenia un cavall, que es deia Tormenta. I la que era la seva amiga, tenia un llop, que es deia Plata. Aleshores, després d'aquest resum que us he fet, em resulta que aquí no us ho he dit, vale? abans de que els animals, vale? les fieres, no és que tinguin de redotar les fieres, és que tenien d'alliberar-les del bruixot. No de la presó, sinó d'un objecte màgic. Vale? Aquest objecte màgic primer era dolent. Vale? I quan el tom el destrueixi, eh, pues... s'haurà acabat. Vale? Aleshores, què vol dir que s'haurà acabat? vol dir que ja no hi haurà un objecte que els amenaci. Aleshores, em... si es redueix, vale? Em... cada ens vale? li donaven superpoder. Vale? I e aquest superpoder pot ser qualsevol superpoder que puguis imaginar pot passar. La veritat és que és bastant sorprenent. Vale? Aleshores, em... En total, vale, és una col·lecció, vale? no és un llibre per separats. Com podeu veure, hi ha números en... anomenats que és bastant famosos aquests llibres. Estan en castellà, vale? en castellà en català, és a dir, tu te pots llegir en qualsevol idioma. Aquest estan en castellà, vale? aleshores hi ha 45 llibres en total. Vale? Cada dia ara vaig 195. Com ho sé? Pues doncs perquè m'ho diu aquí, vale? a 195. Cada llibre, és a dir, bueno, si quan vas per internet per un vídeo que, bueno, per una pàgina de web que t'ensenyaria ara, pot barra o igual o menys, que seria 719, 19, vale? Aleshores, com és una col·lecció de 45 llibres, en total us gastareu 375,75 euros. Vale? És bastant, però l'hora per ser llibres està molt bé. En cada llibre vale? no és un llibre de 300 pàgines, és un llibre de que no arriba a 200 pàgines, és a dir, que és per totes les edats, com per un gran, per un petut, petit de 5, 6, 7 anys, i a partir d'aquí està 200 anys i dures. Aleshores, em, a cada llibre, vale, al final, tenen em, dos cromos. Vale? No és molt, però si ho fas, tots els llibres tindràs 90 cromos. Els 90 cromos em, perteneixen als llibre que toca, és a dir, aquests cromos no et tocarà amb aquest llibre, vale? cada llibre té els seus cromos. Per què? Pues doncs perquè et diu la fiera i el superpoder que li ha donat bé, com he dit abans vale? Eh, i a sobre em diu el nom i el, per exemple el Tagus és e hombre de caballo Arta el gigante de la muntanya vale? no us ensenyo què és perquè els he perdut bàsicament aquells perquè els he perdut i aquest a part de que no m'he llegit perquè com he dit és una sèrie vale? de llibres Eh, no estic perquè els he perdut Eh, la segona cosa que hi ha és que hi ha uns papers, vale? que tu tindràs d'omplir si vols una samarreta de buscar fieres gratis. Vale? És a dir, tu omples aquests papers i els hi pots donar a, a la Carola mateixa. Vale? Que és, és que la Carola, li dic jo, vale? que és la botiga on jo vaig a comprar els llibres, el material d'escola i tot això. És aquí, vale? a les a la Lola, perdó, no a l'escarola, a la Aleshores, em, això em, es regalen dos samarretes. Com he dit, no pots passar del número 1 al número 37, perquè no t'entaràs de, de res, ¿vale? hem, Com he dit, és uns llibres seguits, ¿vale? I tu tens de seguir l'altre. Allà tu, ¿vale? Però es recomano que ho facis, perquè si no et sortiran personatges i superpoders i tot, que no ho hauràs entès. Vale? Aleshores. Em... no és la única col·lecció que hi ha, vale? També hi ha una altra que es diu Aquafieras. Què és aquesta? Veieu, és aquesta d'aquí. És igual que els buscafieras, vale? És igual que els buscafieras, però que en comptes de ser animals terrestres, és d'animals d'aigua, vale? Tu, ara mateix, vale, aquí, vale, veieu les samarretes de buscafieres i aquafieres, que suposo que són diferents, eh? I el títol de cadascun, vale, són misteriosos, vale? els dibuixos i tots, està superguapo. Si tu ara vas i cliques a aquafieres, veureu vale, tots els llibres que hi ha. I si tu, per exemple, vols el 2, que no sé quin no ordre és, però si tu vols el 2, Vents y donarnos unas opciones a pagar ¿Vale? en Amazon agapea.com en no sé qué digo aquí Pero bueno todostuslibros.com, Casa de libros ¿Vale? Yo siempre ufaría aquí, ¿vale? Es un racomano ahora Todostuslibros.com y casa de libros o probaré, ya os lo digo yo ahora Si vosaltres voleu fer una altra cosa, vale? podeu fer això, mireu. Si voleu un llibre en concret, vale? imagineu-vos que voleu el llibre en 3. Vale? Cliqueu aquí. I suposo que allà et surt el de ver els de compra. Vale? Em... Bueno, vale. no sé què diu, m'ho tindré a llegir, però et diu bastantes coses. que Està superguapo. Que aquell lloc, ¿vale? però el mateix passa amb buscar fieres, és a dir, bé, pots clicar a buscar fieres directament, que et sortirien tots, o pots clicar al llibre, que més et faci il·lusió, ¿vale? bueno, la pàgina, ¿vale? per si ho voleu saber, és aquesta d'aquí, buscafieres.planetadelibros.com ¿vale? Igualment, ¿vale? aquí, ho surt, ¿vale? això aquí, és la fiera i al final del llibre vale? Hem aquí també et diu una pàgina vale, que un cop ho busques i poses buscar fieres després et sortirà bueno fins aquí el meu vídeo hem, si ens voleu seguir a part d'aquest hem fet altres receptes vale? en comptes de llibres hem fet unes receptes vale? que es diuen receptes contra l'avorriment hem cuinat bastantes coses, vale? que mm, també estan interessants veure-ho, perquè hem... està superbé, la veritat. Aleshores, no pregunteu perquè tinc aquí una esponja, vale? no en feu cas. Aleshores, si vosaltres voleu, ho podeu mirar. No, no us oblideu de subscribir-vos i de posar-nos like. Adéu, bon dia, bona nit o bona tarda. Ciao.